Entren a la capella dels Dolors de la Basílica de Santa Maria, creuant una porta situada a la dreta de l'altar i baixant unes escales, s'arriba a un espai que en comptades ocasions el públic hi pot accedir. Es tracta de la cripta de la capella dels Dolors, un escenari que ha tornat a formar part de la programació de la Setmana de la Música Antiga després d'estrenar-se l'any passat, assolint un èxit absolut. En el cas d'aquest diumenge, i imitant la fórmula que ja es va emprar a la 40a edició d'aquest esdeveniment, hi havia previstos 3 concerts de mitja hora a càrrec del tiorbista i intèrpret de guitarra barroca Xavier Díaz Latorre. El repertori de música barroca francesa proposat, encaixat com en ell el dit, en un espai on l'acústica era excel·lent per un instrument de corda pinçada, com era el cas de la tiorba. Amb l'aforament complet pels 3 passis, el primer concert ha arrencat a les 6 de la tarda. Els 25 privilegiats que han aconseguit entrada per gaudir d'aquest espectacle han quedat bocabadats per la combinació entre el repertori i l'espai. Espectacular. Porto anys venint a la Setmana de Músiques Antiga, però és la primera vegada aquí a la cripta, i entre que l'aforament és petit i l'acústica, bueno, és brutal, i no havia sentit mai una tiorba al natural, i és un instrument... És una experiència espectacular, s'ha de provar. Després dels 3 concerts que han tingut lloc aquest diumenge, la 41a edició de la Setmana de la Música Antiga arriba al tram final de la seva programació. Serà divendres quan la Basílica de Santa Maria acollirà el concert d'Abans i Després de Bach, a càrrec de l'organista Juan de la Rubia. Serà diumenge quan arribarà la traca final amb les Sonates Sevillanes de Luis Misón, un compositor que va néixer a Mataró al segle XVIII.